Avui fa 100 anys que el govern de l'Estat va decretar les 8 hores de jornada laboral i per això doncs, hem volgut fer aquest acte. És un acte que nosaltres l'emmarquem doncs, en la part de recuperació històrica del moviment obrer, perquè també entenem doncs, que les lluites socials i laborals, segurament, si mirem la història, es parla molt de temes polítics, però de temes laborals i socials doncs, entre poc i gens. No? Per tant, també és posar en valor doncs, la memòria del moviment obrer, que és la memòria doncs, de les conquestes socials i de bona part del que tenim ara. I segurament a l'aconseguiment doncs, de les 8 hores segurament és dels èxits de la mobilització del moviment obrer més importants de la història del segle passat i d'aquest. Perquè quan llavors es parlava de 8 hores, no només estàvem parlant de treballar 8 hores, sinó que estàvem parlant de 8 hores de treball, de 8 hores de descans, de 8 hores de lleure. Per tant, fins i tot llavors doncs, ja estàvem parlant doncs, de conciliació de la vida laboral i per tant no és només el fet de les 8 hores sinó que també és una forma de viure i d'entendre la vida. Per tant era un tema conceptual que al final ha afectat doncs, la història no? I la història moderna. Jo crec que la vigència de les 8 hores avui doncs, el que planteja és, jo crec que el debat al voltant del salari mínim digne més o menys a nivell de societat està assumit i guanyant, només falta que ho acabin de legislar. Si tenim ja el debat del salari mínim, com a mínim, guanyat i a punt d'arribar a 1.000 euros, jo crec que cal tornar a situar doncs, el debat de la reducció del temps de treball, perquè la reducció d'aquest temps de treball doncs, pugui provocar doncs, més lleure, més conciliació laboral, més conciliació personal i al mateix temps també el treball digne. Perquè també en aquests moments no només és un tema de repartir el treball, sinó que també és un tema de que aquest treball sigui digne. És un giro cultural, però fundamentalment és un giro polític i és un giro econòmic. És a dir, tampoc vamos a ser inocentes, ¿no? O ingenuas. Para hacer un cambio de modelo económico, que es de lo que estamos hablando, necesitamos otro tipo de miradas políticas y de compromisos políticos, ¿no? Es decir, no nos siguen sirviendo que las decisiones económicas que afectan a nuestras condiciones de vida se sigan tomando por oligarquías financieras que no ven a las personas, que solo ven balances, ¿no? Al margen de que probablemente si organizasen las estructuras de gestión empresarial de otra manera, de una manera más humana y más sostenible, los balances también serían estupendos. Fundamentalmente necesitamos un giro político para poder emprender los cambios de modelo económico y de modelo de sociedad. Si no, con este actual sistema neoliberal y depredador no vamos a ello. Yo quiero pensar que si hacemos una apuesta viable y con un compromiso político de pautar la reducción a 35 horas semanales, pues en un plazo igual de unos 10 años podemos aspirar a estar en las 21. Ahora que hay gente que hace una propuesta mucho más directa, dice, ¿por qué empezar con 35? Veamos lo que necesitamos en las otras dimensiones de la vida y luego pongamos el tiempo necesario para el trabajo remunerado. Es una propuesta muy sensata, ¿no? Igual es menos viable en cuanto a resistencias que genera, ¿no? Pero también es una propuesta muy sensata, ¿no? La vida va mucho más allá del trabajo remunerado, aunque necesitemos trabajar de manera remunerada.